فاقكم أبدا ولكن حكم الإله يقضي على العابدين. Puede ser que Radio Marachí entre solamente radio. Els esportistes, els d'abans, els d'ara, els que volen arribar, els que matinen, els que no matinen. No és com ho escoltes, és el que escoltes. Ràdio Marachí. Eso está bien. تسلمات التمازيغ. تسلمات التمازيغ. هذا اللي يسافر بالسلام. أنا مازال التمازيغ. أطفال فارماسيين. Demani pressupost sense compromís a Toldos i Aluminis Hosma, tot sol. En el carrer Quiminet de 7, travessia carrer Aragó, El Vivero. Telèfon 971 47 13 14. El nostre any d'experiència garantisen la qualitat de les nostres feines. Toldos i Aluminis Hosma. Recordi telèfon 971 47 13 14. A la Llegua i quan ja posteriorment a la Llegua anaven a la Serra. Sí. Vraiment, il faut avoir un groupe solide, il faut avoir une voix, il faut avoir un travail. Voilà. C'est pas facile de... C'est pas facile, c'est pas impossible. Non, c'est... Alhamdoulilah. Un comentario. 3 ans, mais actuellement, alhamdoulilah, j'ai une retraite. Esta es la Shine Internacional, la misma que opera en Onda Lunga en 252. Y en el mismo canal hay Radio Mortal de Baleares y la otra árabe del canal 2 de Algeria y emite un buen señal también. Y Cataluña Radio. Y Cataluña Radio, que pero es eliminada por la antena. I per tant, no és que tingués una pressa excessiva per créixer, perquè sempre ha estat molt ben edat aquí, però